Aquest passat diumenge 31 de gener, l'Orquestra Càmera Música i el violoncel de Sir Polo van oferir un concert al Teatre Auditori del Centre Cultural Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. L'acte va estar sota la direcció de Tomàs Grau. A Sir Polo està considerat el violoncelista espanyol més destacat de la seva generació i ha rebut distincions com el Ojo Crítico de Radio Nacional d'Espanya, Premi Fundació COE a la Interpretació Musical i l'Il·lustre de Bilbao i ha col·laborat amb les principals orquestres espanyoles i internacionals. A l'Auditori de l'Hospitalet, que es va emplenar de gom a gom per a l'ocasió, va interpretar el concert per a violoncel i orquestra en mi menor d'Edward Elgar i la Sinfonia número 3 en si bemoll major de Robert Schumann. L'Orquestra Càmera Musicae de Tarragona, fundada l'any 2006, va néixer en el marc de la companyia d'òpera del mateix nom amb l'objectiu de participar en les seves representacions operístiques. Des del 2008 organitza la seva pròpia temporada de concerts on compagina el repertori clàssic amb la descoberta de noves obres i nous compositors.